Molt bona vesprada, sabuts. Soc el Tito Roig. Ara ja no hi ha les presentacions de futbolistes, ara hi tenen, però vaig a fer una valoració del fitxatge de Luis Junior, que a partir d'ara, pues, col·loquialment li direm tots Lluís. Lluís l'han fitxat d'un club portuguès que no havia sentit jo mai, que es diu el Famalicão. Jo no estava familiaritzat en este club. És un bicharraco, hay un bou de machancoses. Medís 1,92, tío, gran, i òbviament pues, tots els balons per dalt pues, li van bé. Però l'han fitxat també per reforçar la posició de Colmeret ara quan comença la prega, perquè sempre se queda en taronja per la part de dalt de l'arbre. I bueno, ell ve en humilitat, ve així a guanyar-se el puesto, a disputar-lo en Diego Conde, i això, pues, el partit que juga Diego Conde, pues ell estarà de porter en el Cotton, en Casablanca o en Santos para controlar que no entre Tierno Barri, que m'han dit que, bueno, en fin, que ojo, cuidado en ell, ¿vale? Y, bueno, ahí Luis diu que está muy contento, y veía en serio que yo que sé, el día que s'enfade la faena és nostra. Bueno, sabuts, això, endavant Villarreal, seguirem reforçant i vos seguiré informant.